Hola, soc Maria Jesús Rincón i Prieto. Tinc 24 anys i perteneix a la Comissió de la Falla Saragossa Parc Central. Soc psicòloga i treballo de consultora de recursos humans. Soc fallera de la meva comissió des que tinc 5 anys i encara que sempre m'han agradat tots els actes fallers, si enguany tinguera que destacar algú, sense dubte seria la crema, ja que és un acte molt emotiu en el qual fas una recopilació de tots els moments viscuts i on poses fi a un any, sense dubte, únic i inolvidable.